A land of peace and of plenty. A land of harmony and hope. This is our land. Oceania. These are our people. The workers, the strivers, the builders. These are our people. The builders of our world. Struggling, fighting, bleeding, dying. On the streets of our cities and on the far-flung battlefields. Fighting against the mutilation of our hopes and dreams. Who are they? They are the dark armies. The dark, murdering armies of Eurasia. In the barren deserts of Africa and India, on the oceans of Australasia, courage, strength and youth are sacrificed. Sacrificed to barbarians whose only honor is atrocity. But even as we grasp at victory, there is a cancer, an evil tumor, growing, spreading in our midst. Shout! Shout! Shout out! Som i ens sentim, catalans i espanyols. Ho diem amb orgull, sense pors i amb naturalitat, amb civisme. Avui ens hem aplegat per exercir la nostra responsabilitat com a catalans i espanyols. Tots nosaltres sorgim de la Catalunya silenciosa, la Catalunya que fins ara no s'ha expressat ni manifestat al carrer per dir que volem continuar sent catalans i espanyols. No volem que el nostre silenci s'interpreti erròniament o interessada. El nostre silenci no vol dir que compartim una Catalunya separada de la resta d'Espanya. Catalunya som tots. No volem que pel nostre silenci alguns pretenguin erigir-se en el representant de tots els catalans, defensant que Catalunya se separi de la resta d'Espanya. Obviant les nostres voluntats i excloent una amplíssima part dels catalans que no se senten representats amb aquesta idea. El nostre projecte compartit és en positiu i integrador. El nostre sentiment per la nostra terra no és excloent. Aquest no és un sentiment contra ningú. No volem enfrontaments entre germans. El nostre missatge és un sí. Un sí a Catalunya i un sí a la resta d'Espanya. Les exclusions i els missatges del no els deixem per uns altres. Manifestem amb total normalitat els valors en què es fonamenta la nostra democràcia, en la llibertat i la llibertat.